Dissabte, dissabtet. Camisa nova i curiositats sobre mi. A partir d'ara, tots els dissabtes hi haurà aquesta nova secció on us explicaré curiositats sobre mi perquè seguiu coneixent la persona que hi ha darrere del meu cap i la meva ment. Necessito saber que no sóc l'única que considera que l'esmorzar és el millor àpat del món mundial. Vull dir, puc menjar dolç, puc menjar salat, m'encanta. Jo crec que és de les coses, encara que estigui passant les pitjors depressions, que no m'he saltat pràcticament mai. Bueno, hi ha dies que estic molt malament, però ha sigut de les poques coses o àpats que no m'he saltat mai. L'esmorzar per mi és el més millor. Com a curiositat diré, hi ha un sector que no li agradarà molt, que fa molt de temps que no vaig a la peluqueria. No puc estar tantes hores en un lloc així, em produeix molt d'estrès des de fa bastant temps, per tant em tallo el cabell i em tenyeixo com haig de tenyir a casa. I sí, avui estic despentinada, però no té res a veure amb el tema de les peluqueries o no, és que he estat fent una mica el tonto. Que quan dic fer el tonto no té res a veure amb connotacions rares. És simplement que he volgut imitar la tècnica de la Melody per desestressar-me. Sabeu, allò del iole, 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 pues... Però no m'ha funcionat, l'únic que m'ha provocat és més mareig. O sigui que proveu-ho, però a mi no m'ha funcionat. La gent em sol dir que sóc graciosa. Jo no em considero tan graciosa, però a vegades quan obro la boca tothom s'està rient. És cert que aquí faig un perfil de vídeos molt més seriosos i no fan tant de riure, però no sé per què la gent diu que sóc graciosa. I no dic les coses fent gràcia, les dic serioses. I per últim, i encara que no és res superimportant, també diuen que sóc massa generosa, perquè és que una cosa que m'encanta fer, encara que siguin detalls, manualitats personalitzades, és fer regals constantment a la gent que estimo, perquè, no sé, penso que els diners a la tomba no me'ls emportaré, així que inverteixo en ells. I aquestes són les curiositats que avui us explico, és un vídeo breu, perquè és que avui estic una mica atabalada en papers, però espero que us hagi agradat molt, i recordeu, el truco de la Melody a mi no me acaba de ir, però potser a vosaltres el ole ole us va bé.